Parla de dos germans que han de ser separats en néixer perquè una de les dues mares, la mare biològica, no pot mantenir més fills. Ell es pensa que li ve el 8è, però resulta que n'hi ve el 8è i el 9è també. La història es va tornant cada cop més fosca i tracta una mica sobre la crisi centrada en la crisi d'Anglaterra en aquell moment dels anys 80, que ara es podria aplicar una miqueta a la crisi que estem vivint nosaltres aquí també. Però és una situació molt extremada fins al fet d'haver de donar un dels fills en adopció perquè no el pots mantenir. Homes ferms i drets fem de nens de 7 anys i mig i això és molt divertit. I la segona part ja creixem, ja passem dels 15 als 16 als 17 fins a arribar als 18 i llavors aquí és on ja es desenvolupa tot el drama de la història, perquè els germans, sense saber-ho, que són germans, es coneixen. Hi ha una càrrega emocional molt potent en aquesta obra i has d'estar molt concentrat per ficar-te, per realment creure't aquesta ficció que es proposa el guionista. Hem que transmetre aquestes emocions que vivim nosaltres, que viuen tots els personatges, transmetre'ls al públic i que plorin, riguin i disfrutin com intentem fer-ho nosaltres.